els seus drets com a diputats a partir de demà? Bueno, yo creo que esta legislatura empieza cogida de alfileres. Es una legislatura donde no sabemos cuántos diputados va a haber, es decir, no sabemos que tiene 350 diputados, pero no sabemos cuántos van a ejercer, porque pueden ser 346, podría ser 347. Oriol Junqueras, una vez electo en las elecciones europeas, evidentemente tendrá que dejar su puesto y lo ocupará otra persona. Los otros tres diputados, Josep Rull, Jordi Turull y Jordi Sánchez, no sabemos si una vez suspendidos, cosa que va a ser inminente, dejarán paso a otros para que le sustituyan o simplemente por una cuestión de principios mantendrán el acta. De modo, y todo esto bajo supervisión judicial, es decir, bajo supervisión del Tribunal Supremo. En otros términos, es una legislatura que empieza cogida de alfileres, con la sombra del procés, con la sombra del juicio que va a haber después en la Audiencia Nacional y con la sombra del proceso de 30 cargos independentistas en la Audiencia Provincial de Barcelona. Por tanto, ¿qué es lo que va a pasar? El artículo 21 del reglamento del Congreso dice que, concedida la autorización de la Cámara al tema objeto de un suplicatorio, estando firme el auto de procesamiento y el diputado en prisión, quedará suspendido. Ahora bien, este texto, como que yo acabo de recitar de memoria, tiene un problema, y es que esta Cámara no concedió ningún suplicatorio porque el procedimiento es anterior a que adquiriesen la condición de diputados electos. El Tribunal Supremo ya ha dictaminado que esto no necesita suplicatorio, que no puede ser un suplicatorio retrospectivo, que avanzado el juicio oral no se necesita, y por lo tanto la interpretación que tiene la Mesa del Congreso con la resolución del Tribunal Supremo es muy clara. Yo creo que tendrán que proceder a la suspensión. Aquí Rivera y Casado se intentan poner las medallas de un procedimiento que, en mi opinión, salvo las características que digo y las peculiaridades que digo, está claro. La Mesa del Congreso suspenderá a los 4 miembros que están presos y objeto de procedimiento judicial, en el juicio del procés, y por lo tanto la mayoría absoluta tendrá que variar. Porque ya serán 346 de momento hasta que se resuelva la situación de Oriol Junqueras, serán 346 y por lo tanto la majoria absoluta estarà en 174. Clar, tot dependrà de si renuncien o no renuncien al seu escó, efectivament, els tres diputats de Junts per Catalunya. Ernesto, quan tu dius que la suspensió serà imminente, és que no sé si em sent o no l'Ernesto. Ernesto, em sents bé? Sí. Quan tu dius la suspensió és imminente, vols dir que aquesta tarda, demà, la setmana que ve, es demanarà un informe jurídic, potser als lletrats de la Cambra? No, bueno, la mesa habrá. Vamos a ver, no hay mesa todavía, hay que elegir al presidente del Congreso, hay que elegir a la mesa. Una vez que la mesa se constituya, el primer tema va a ser este tema de la suspensión. Será, por lo tanto, lo que tarde la mesa en reunirse y en abordar este tema, y será inmediato. En el cas del Senat, em sembla que allà sí que s'ha de votar. Ho dic perquè ara aterrem aquesta qüestió aquí, però deixeu-me anar al Senat, on avui, òbviament, també hi ha notícia, es constitueix aquesta cambra, la presidència de Manuel Cruz ha arribat després de la fallida operació Iceta, i al Senat hi ha, entre d'altres, Raül Romeva, Eva Pelegrí, que sabem que és en aquestes dependències, però que tampoc deu haver entrat encara a l'hemicicle? No, efectivament, no ha entrat encara. De fet, encara no han entrat els senadors. Sabem que Raül Romeva ha arribat a l'edifici del Senat amb una furgoneta de la Guàrdia Civil, ha accedit a l'edifici pel garatge. Aleshores, allà s'ha fet el canvi de custòdia a la Policia Nacional, que l'han portat a unes dependències d'aquí al Senat, que és on està ara esperant. Aquí estem al Saló de Passos Perduts, que és on seguirem aquesta sessió. Hem anat, això sí, a la sala de plens i hem pogut comprovar que els senadors d'Esquerra
d'Esquerra Republicana s'asseuran en 4 files al final de la sala a l'esquerra mirant cap a tribuna. La sessió començarà a les 10 del matí, es constituirà la mesa d'edat, després es farà la primera votació per elegir el president del Senat, Manuel Cruz. Hi haurà una segona votació per escollir les vicepresidències, entre les quals hi haurà la persona que substitueix a Pío García Escudero, que serà vicepresident, i després també Cristina Narbona, del PSC. Hi haurà una tercera votació per escollir les 4 secretaries. A diferència del que pot passar al Congrés, aquí al Senat, el president s'escollirà en una primera votació perquè el PSOE ha aconseguit aquí majoria absoluta. Estem molt pendents de veure l'entrada dels senadors i veure si finalment Romeva és l'últim a entrar en aquesta sala. Moltes gràcies, Eva. Pel que sembla, també és l'opció que s'està triant al Congrés, perquè és un constant l'entrada de diputats i entenc que els presos s'estan esperant que els toqui. Ernesto, parlàvem del Senat. Crec que al Senat el sistema és una mica diferent, però vaja, creus que pel cas de Raül Romeva la situació serà, o el resultat final serà el mateix, el d'una suspensió? Recordem que al Senat el PSOE té majoria absoluta i si s'ha de votar, li tocarà amb ell. Sí, pero es un problema de que tenemos una democracia supervisada por el Tribunal Supremo, Lidia. Parece que esto no cala, pero la resolución de la semana pasada, del martes, sobre el suplicatorio, es una resolución prácticamente que encaja como una pieza del puzzle y prácticamente deja en mano de la Cámara sin querer intervenir, cosa que fue diferente cuando teníamos un instructor en la causa, que era Llarena, y envió la petición al Parlamento, pero este es un escenario distinto donde el auto que ha dictado la sala del Supremo establece claramente las condiciones de que no se necesita el suplicatorio, y en ese sentido, si no se necesita el suplicatorio, se aplica el artículo 21. Como decía, todo está tan cogido por alfileres que el artículo 21 exige el suplicatorio y no hay suplicatorio. En lugar de eso, hay una interpretación del Tribunal Supremo sobre por qué no tiene que haber suplicatorio con carácter retrospectivo, porque ya están en juicio oral los acusados y por tanto no sería constitucionalmente adecuado volver a pedir un suplicatorio, interrumpir el juicio cuando ya se está en la fase final de la prueba. Tenemos por lo tanto una democracia y unas instituciones bajo supervisión del Tribunal Supremo. Y esto es lo que se nos tiene que quedar grabado. Digamos, todo el proceso catalán ha introducido esta nueva modalidad de democracia vigilada por la justicia. Escoltem un moment Irene Montero, que està tenint els mitjans a l'entrada del Congrés. El informe también que seguramente tengan que emitir los letrados al respecto, pero mi opinión es que estas personas están aquí porque les han elegido sus ciudadanos, los ciudadanos y las ciudadanas, igual que lo estoy yo, que esa es la base de la democracia y por tanto que hay que ser garantista con los derechos de las personas, no solamente las personas que hemos sido electas, sino las personas que nos han elegido y que nos están prestando tiempo y recursos para poder representarles y para hacer política. Esa es la base de la democracia, la base del Estado de Derecho, y creo que es lo que hay que respetar, que los ciudadanos eligen a una serie de representantes y que esos representantes tenemos que tener garantizada plenamente la posibilidad de representar y de hacer políticas que mejoren la vida de la gente o, en su caso, las políticas que la gente haya votado, que para eso decide la gente. Gracias. No sé, també a Josep Lluís, Montserrat, l'Ernesto que encara és a Madrid, si Podemos plantarà batalla en aquesta decisió que deia l'Ernesto, que ell creu que no hi ha discussió, que se suspendran i ja està, però escoltant a Irene Montero i escoltant també algunes declaracions que ha fet algun altre integrant, Gerardo Pisarello formarà part, per exemple, d'aquesta mesa, hi haurà discussió entre el PSOE i Podem sobre si s'han de suspendre o no s'han de suspendre? Ernesto, digues. Vamos a ver. Lo que va a haber es evidente que la suspensión tiene que contar con el informe preceptivo de los letrados de la Cámara. Lo que yo digo es que habrá informe de los letrados y sobre esa base se adoptará la decisión, no que simplemente con la resolución del Supremo se va a adoptar esa decisión y habrá una discusión. Los conciliábulos que va a haber
Probablemente haya declaraciones de carácter electoral. No olvidemos, además de estar en este momento bajo una democracia vigilada y de unas instituciones vigiladas por el Supremo, no olvidemos que hay elecciones el próximo domingo y cada uno quiere sacar tajada de lo que se debate. Entonces, de esa perspectiva habrá debates. Lo que yo digo es que el desenlace está muy claro. Habrá cabriolas, habrá fintas y habrá guiños. Pero el resultado es que se va a suspender. És una democràcia i una institucions supervisades per el Supremo. Montserrat i Josep Lluís. Sincerament, discrepo pràcticament de tot el que he sentit. Una, l'article 21 no exigeix el suplicatori. L'article 21 el que diu és que en els procediments en els quals calgui es demanarà el suplicatori. Però com tenim un altre article, i per tant no és una supervisió dels jutges sobre els legisladors, és que les lleis han dit alguna cosa. Hi ha un article 71 a la llei d'enjudiciament criminal que diu que quan ja està en marxa ja no cal. És a dir, ja està, i s'ha dictat a l'auto de processament, és a dir, no és el començament d'un procediment. Quan ja està en marxa, el que no té sentit és retrotraure'l. I el que es diu és, aleshores es comunicarà al Congrés de Diputats. Per tant, no es demana. I el que ha fet el Tribunal Suprem no és dir el que s'ha de fer. Ha dit, jo crec que tenint en compte que no s'ha de demanar el suplicatori perquè no ho demana la llei, no caldrà en aquest moment, no hi haurà una altra possibilitat que suspendre'ls. I aquesta decisió, quan la prenguin els lletrats, la prendran també d'acord amb la llei. Una altra cosa és per què hem arribat aquí i si la presó preventiva s'hauria d'haver donat. Aquesta és a l'inici. Però el que passa ara no és una tutela dels jutges sobre els legisladors, és una tutela de la llei sobre l'actuació del poder legislatiu, que és el que ha de ser, perquè l'imperi de la llei demana que el poder legislatiu actuï d'acord amb el que diuen les lleis, que ells mateixos han donat. Això consisteix a l'estat de dret. Jo em poso unes lleis que després haig de complir. Per tant, els lletrats diran el que han de dir, que s'han de suspendre. I estic d'acord amb l'Ernesto, aquesta medalla que es volen posar al PP i Ciutadans no té cap sentit. El que no pot dir la diputada de Podemos és això de que, com són representants, ja està. Perquè el fet d'elegir un representant no nega la possibilitat de que algú incompleixi la llei i, per tant, sigui un representant delinqüent. Això pot passar. I, per tant, no et pots emparar en el fet que sigui votat, d'acord? Bé, la saviesa popular diu allò de feta la llei, feta la trampa, no? I, per tant, segons qui escoltes, doncs et fas una opinió de quina és la realitat o te'n fas una altra. Si mires, per exemple, el que explicava avui l'exlletrat del Constitucional, Joaquín Orías, doncs això és una barbaritat, segons el seu punt de vista. Estem en una situació del que podíem qualificar de surrealisme jurídico-legal, on no acabes de saber ben bé quin és el marge de maniobra que tenen les cambres i la famosa dimensió sobirana dels parlaments, aquí salta pels aires. Avui veurem qui, malgrat que hi ha hagut gent que, per exemple, penso en el cas del senador Romeva, que té més de 900.000 vots, doncs és possible que el senador més votat a Catalunya, segurament en la història, després de Josep Benet, que va treure una mica més d'1 milió de vots, doncs deixi de ser-ho, i d'altres amb menys vots que ells arribaran a presidir el Senat. Per tant, des de fora hi ha uns tribunals que et diuen que qui pot ser diputat i qui pot ser senador, fins i tot hem vist que ens diuen qui pot ser diputat al Parlament de Catalunya i qui no en pot ser, i fins i tot qui pot ser president de la Generalitat i qui no en pot ser. Per tant, surrealisme jurídico-legal. Després, incomoditat política. Avui veurem escenes d'incomoditat política si, per exemple, com ha anunciat Oriol Junqueras, diu que pensa abordar Pedro Sánchez i parlar-hi directament a l'hemicicle. Clar, crearan incomoditat política evident, no? I després, la normalitat estètica, que hi ha coses que sembla que estiguin pensades amb els peus. Si resulta que els presos entren quan tots els altres estan asseguts, és que l'espectacle pot ser apoteòsic, no? Doncs sembla que anem cap aquí, per com està anant l'horari i les coses. Doncs em sembla encara, diguem-ne, tot molt més exagerat. Si realment es volen fer les coses amb un mínim de normalitat, doncs jo crec que això està tot plegat pensat amb els peus. Ernesto. Sí, yo quería precisar un poco. Cuando yo digo que el Supremo está supervisando, es que el Supremo está supervisando. ¿Y qué quiero decir con ello? Quiero decir que las resoluciones que se están adoptando están teniendo en cuenta los acontecimientos políticos inmediatos. Quiero decir que en el año 1994, cuando era fiscal, Marchena consideraba que el suplicatorio para una persona que adquiría la condición
de diputado o senador era un paso que había que dar. Ahora él considera que no es necesario darlo. Lo que quiero decir es que hay un permanente flujo de resoluciones, como ocurrió en el Parlamento de Cataluña con Llarena al aplicar el 384 bis de la Ley de Enjuiciamiento Criminal. Eso para mí es un Estado judicial i eso és el que ocorre en Espanya. Ernesto, gràcies per participar des d'aquesta façana del Congrés, avui epicentre de tot el que passi al llarg del matí, juntament amb la del Senat. Tot plegat ho seguirem en directe. Al Senat qui ha arribat també és Diana Riba, és la dona de... Atención, atención, Lidia. Digue'm. Atención, Lidia. Sí, sí, Ernesto. Tenéis que estar pendientes del Tribunal Constitucional. Sí. No, porque a diferencia de lo que se informó ayer, el debate ha empezado en el Tribunal Constitucional sobre el recurso de amparo presentado por el Partido Socialista de los Catalanes respecto al bloqueo del nombramiento de Iceta en el Parlamento como senador autonómico. Pero ese debate no ha empezado con dos informes en contra, sino con uno a favor y otro en contra. Y me dicen que ese recurso... contra la admisión a trámite, estamos hablando de la admisión a trámite, y me dicen que ese recurso tiene posibilidades de ser admitido a trámite, aunque hay mucho debate interno. Efectivament, doncs, perquè s'estava pendent d'això també. Sabíem que avui el Tribunal Constitucional podia decidir si admetia o no aquest recurs que va presentar el PSC, recordem, per aquella operació fallida de la presidència del Senat i la votació al Congrés. Ens diu l'Ernesto que no estaria tan clar doncs que no s'admetés. Ernesto, gràcies per aquest apunt d'última hora. No, hay un informe en contra a la admisión y otro a favor. Sí, sí. Y el Tribunal Constitucional, hay muchos magistrados que son partidarios de admitirlo a trámite. Aquí no estamos hablando sobre el fondo. Sí, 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 entesos. A tràmite. Queda clar, Ernesto. Sortirem de dubtes també segurament doncs avui. El que dèiem, diputats que van omplint aquest hemicicle al Congrés i diputats que són escrutats tots ells, i ens explica alguns detalls el Carles Castellnou des de dins l'hemicicle, perquè encara no hem pogut veure com es va omplint aquest